L'Audiència Nacional ha decidit privar-nos de llibertat, però l'1 d'octubre tots junts vam decidir obrir les portes a la llibertat i la guanyarem. Us demano, sisplau, que encara que els líders o els representants d'alguna de les entitats del sobiranisme estiguem privats de llibertat, seguiu treballant de manera organitzada. Per això volen fer-nos por. Per això volen castigar exemplarment a uns pocs de nosaltres. No hi ha prou presons per portar-nos a tot un país. Aquí hi ha una societat que no acota el cap.